Vacarisses al dia amb Pep Tormos i Pol Prats. Què tal? Com esteu? Benvinguts al Vacarisses al dia d'aquest dimarts 22 d'abril del 2025. Pol Prats, bon dia. Bon dia, Pep Tormos. D'aquí una estona repassem la previsió del temps de la mà del Dani Ramírez. Abans, fes-nos 5 cèntims. Setmana marcada per la possibilitat de pluja aquesta tarda. Sant Jordi tranquil i la resta de dies amb sol. Només al cap de setmana poden tornar els ruixats. Abans d'això, introduïm el programa d'avui. Farem un repàs a l'actualitat de Vacarisses que passa per la plantació de marihuana que ha desmantellat la policia local a Can Serra. De seguida, tots els detalls amb el cap dels agents, l'Albert Soto. També repassarem totes les activitats previstes per aquest Sant Jordi, amb paradetes de llibres i roses, el lliurament de diversos premis i un espectacle infantil. En esports farem la prèvia del partit importantíssim del Vacarisses de futbol sala aquest cap de setmana a la pista del Riudellots, que s'ha convertit en una autèntica final. Necessita guanyar per salvar la categoria. A l'entrevista del dia i a les portes de Sant Jordi, avui ens visitarà el Pedro Puerma, un poeta de Vacarisses que acaba de publicar el seu segon llibre, Entre l'aire i l'espuma. I rematarem el programa d'avui, com sempre, donant un cop d'ull a l'agenda d'aquesta setmana. Benvinguts i benvingudes, esteu escoltant Vacarisses al dia. .3 Vacarisses Ràdio. L'informatiu. La policia local de Vacarisses ha desmantellat una nova plantació de marihuana a Can Serra, a la zona de Sant Salvador de les Espases. Ho va fer amb l'ajuda dels Mossos d'Esquadra. Per saber més detalls sobre aquesta operació, a aquesta hora podem parlar amb el cap de la policia local de Vacarisses, l'Albert Soto. Bon dia. Hola, bon dia, Pep. Com va anar aquesta actuació? Doncs, és una actuació que ja ho portàvem treballant des de feia mesos, perquè ens arriba informació de veïns i de les empreses que subministren l'electricitat a les diferents urbanitzacions de punts calents on poden haver plantacions de marihuana. Llavors el que fem és fer seguiment, intentem esbrinar si realment pot haver algun tipus de cultiu que sigui d'unes dimensions considerables, i després es demana a l'autoritat judicial que ens deixi entrar a dintre les cases per poder fer les aprehensions d'aquestes substàncies. En aquest cas es tractava d'una casa aïllada? Sí, és una casa, la majoria de situacions que ens trobem aquí a Vacarisses són cases aïllades, que tenen terrenys grans, que estan separades d'altres vivendes, i per la qual cosa es fa una mica complicat de poder esbrinar si realment a dintre estan fent aquest tipus de cultius. En aquesta última intervenció que veu fer, quantes plantes veu intervenir i no sé si es va detenir alguna persona? Doncs sí, es va fer una detenció i aquesta plantació que feia temps que seguíem estava ara en un moment baix. Al voltant d'unes 100 plantes es van intervindre, però la plantació estava preparada per molta més capacitat. Ara fa 4 mesos, al gener, també es va intervenir una macroplantació de marihuana a Vacarisses, en aquest cas amb gairebé 900 plantes. Ara mateix les plantacions de marihuana suposen un problema actualment a Vacarisses? Les plantacions de marihuana sempre són un problema perquè, a part de la plantació en si, provoca molèsties als veïns, provoca moviment de persones que estan relacionades amb el tràfic de substàncies. A més, hi ha un consum d'energia que a vegades ha provocat problemes. La plantació com a tal no és un problema que ens preocupi, perquè a mesura que anem fent la feina policial van sortint i aquelles que són més importants se'ls dona resposta judicial. Però sí que és veritat que és un problema que sabem que a Vacarisses existeix, s'ha reduït en els últims anys, però existeix i per tant hi hem de posar també esforços. Explica'ns, Albert, una mica, quina és l'estratègia que seguiu com a policia local per trobar possibles plantacions de marihuana? Bé, nosaltres gestionem molta informació que ens arriba tant de veïns com entitats privades o entitats públiques, i el que fem és intentem analitzar-la, conglomerar-la, intentar
treure conclusions i ens coordinem amb el cos de Mossos d'Esquadra, que són qui més capacitat tenen per poder fer un seguiment més exhaustiu i demanar les ordres judicials. No és una feina que es pugui fer a la babalà, perquè s'ha de seguir amb un seguit de passos que a vegades sembla que fa que el procés sigui lent i que no s'estigui fent res, però s'ha de fer, és obligatori fer-ho, perquè si no, en seu judicial tot això després queda desdibuixat i no se li pot donar continuïtat, perquè al final el que ens interessa no només és desmuntar la plantació, sinó també que les persones que munten aquestes plantacions que entenguin que tenen conseqüències. Llavors, si l'única cosa que fem és desmuntar, ràpidament ens la tornaran a col·locar en una altra posició. Deies ara que rebeu molta informació de veïns, per tant, en aquest sentit, la col·laboració ciutadana també és important, no? Sí, la veritat és que és cabdal per el que comentàvem abans, no? Són cases que estan aïllades i que difícilment nosaltres amb el nostre patrullatge ordinari des del carrer ens és complicat de poder detectar. A vegades sí que és cert que hi ha olors que venen, però aquestes olors són molt disperses, no t'indica exactament on està la plantació. És més aviat pels veïns que quan és una cosa reiterada, que escolten sorolls, moviment de persones, etc., és el que fa sospitar que pot haver aquesta plantació. I el que fem és agafar aquestes dades i intentar corroborar el que ens estan dient. Ja per acabar, l'última. Dius que habitualment solen ser cases aïllades. No sé si per aquest tipus de característiques situeu els esforços més en algunes urbanitzacions concretes de Vacarisses on hi ha aquest tipus de cases o situacions més disperses que en d'altres. Si hi ha urbanitzacions de Vacarisses on és més susceptible que hi hagi aquest tipus de plantacions de marihuana que en d'altres. Sí, hi ha zones que són més fàcils, no?, per al que comentem, però per la nostra experiència els hem trobat a diferents punts del municipi i alguns que són molt cèntrics. Llavors, no hi ha un patró que diguis aquí és on sempre apareixen les plantacions i aquí no n'hi ha mai. Sí que és veritat doncs, que hi ha urbanitzacions que potser els caus o potser ens és molt més complicat de poder detectar. Però tot i així les trobem i fem seguiment d'elles. Albert Soto, cap de la Policia Local de Vacarisses. Gràcies per atendre'ns i bon dia. Gràcies, Pep, que vagi bé. Vacarisses al dia. Tot a punt perquè Vacarisses celebri aquest dimecres la Diada de Sant Jordi. Com cada any, el poble es vesteix de gala per viure un dels dies més especials de l'any, una jornada de molta vida al carrer i que tornarà a tenir el punt neuràlgic a la plaça Major. És on s'hi faran la majoria d'activitats. Començaran dimecres a 2:15 de la tarda amb l'entrega de premis del 8è concurs de punts de llibre de les escoles Font de l'Urpina i Pau Casals. Quan acabi s'entregaran els premis del 16è programa de Foment Lector i després hi haurà un espectacle infantil. Serà a càrrec de Cacauet Teatre amb el títol Les extraordinàries aventures de la donzella Mariana. Per acabar, entrega de premis del 5è concurs de microrelats. S'entregaran els guardons i es llegiran els relats finalistes i guanyadors. Tot això serà a la tarda. Abans, el casal de gent gran ja escalfarà motors amb la celebració del Sant Jordi. Serà al matí d'11:45 i fins la 1 del migdia. Moltes de les activitats les coordina la Biblioteca El Castell. Sant Jordi, no cal dir-ho, és una data assenyalada en vermell a la biblioteca que viu els dies més moguts de l'any. Ho ha explicat al Vacarisses al dia la Laura Kotnik de la biblioteca. Amb moltes ganes de Sant Jordi, amb molta il·lusió i també una mica de nervis, com cada any, perquè tot surti bé. La veritat és que és un dia preciós, és un dia molt bonic i ja tenim totes les novetats preparades a la biblioteca, que aquesta tarda ja es podran començar a agafar, n'aniran sortint fins demà. També demà posarem les senyeres als balcons, continuarem posant títols de llibres i de clàssics a les escales de la biblioteca. Volem que la literatura surti per tots els racons del castell i a la tarda estarem a la plaça Major. L'alcalde i la regidora de Cultura faran l'entrega de premis. Com cada any, per Sant Jordi reparteixen molts premis també a Vacarisses, els premis dels punts de llibre de les dues escoles, on hi ha els finalistes i també el guanyador o guanyadora. Els punts guanyadors, que n'hi ha un de cada escola, que té molt mèrit, perquè és un de cada escola, són molts alumnes,
estaran impresos i es repartiran pels comerços del poble. Enguany, l'Associació de Comerciants també ha fet de jurat en el Premi de Punts de Llibre, a part de les escoles, dels professors de les escoles. I de la Judit Coromines, que és una veïna de Vacarisses, professora d'art a l'Escola Municipal de Sabadell, que cada any no ens falla a fer de jurat i que ens va molt bé la seva opinió. També donarem els premis que a mi em fan especial il·lusió d'aquest programa de foment a la lectura, que enguany també continuem amb el títol d'Hidrolectura, que són aquests nens i nenes que des del mes de finals de gener han llegit 10 llibres i han passat 10 proves de comprensió lectora. També han tingut que omplir una fitxa amb els títols dels llibres. I en aquest cas, com tornaré a dir demà i dic cada any, donar les gràcies a totes les famílies, no els nens i nenes lectors només, que sí, que té molt mèrit, però també aquestes famílies que cada setmana agafen el seu fill o filla de l'escola, el porten a la biblioteca, li fan passar la prova, s'enduen un altre llibre, li fan llegir. Hem de sumar aquest extra al dia a dia de les famílies, que no és senzill, pugen les escales de la biblioteca. Això sempre m'agrada emfatitzar-ho, perquè és un esforç molt gran i realment aquests nanos surten molt motivats i molt orgullosos, no?, d'ells mateixos, de dir, ostres, he llegit 10 llibres i avui l'alcalde, la regidora em donen un premi, em donen un diploma, conforme he aconseguit aquesta fita que em vaig proposar fa uns mesos. Parlem de la societat de la immediatesa. Ells estan des del gener treballant per aconseguir això el 23 d'abril. També es donaran amb l'aula formació els premis dels microrelats, molta participació aquest any, molt bonics els que han guanyat, però també molt bonics els que han estat participant, i també hem de donar les gràcies a totes aquestes persones que participen any rere any. Lògicament ens agradaria donar premis a tothom, però no pot ser, també aquest és l'encant dels Jocs Florals. Farem un espectacle infantil a la plaça i el que volem, lògicament nosaltres no podem competir amb un Sant Jordi de Terrassa o de Barcelona, però sí que any rere any ens en anem adonant de persones que diuen: ai, mira, passo per Vacarisses i després vaig a Terrassa, o mira, vinc de Terrassa però també volia passar a veure el Sant Jordi de Vacarisses. Doncs això és una cosa molt bonica, no?, perquè a poc la festa de Sant Jordi ha anat trobant aquest espai municipal. I la Laura Kotnik també avança algunes de les novetats literàries que arriben a la biblioteca justament per Sant Jordi. Doncs rebrem moltes novetats, com per exemple el de Xavier Bosch, Diagonal Manhattan, també un molt esperat Antoni Cruanyes, La dona del segle, així més d'assaig Valentí Fuster, Sempre endavant, l'últim de la Júlia Navarro, l'últim d'en Carles Porta, Crims amb Carles Porta a l'hora de la veritat, i també novetat juvenil infantil. En aquest cas potser el més esperat és el de Quin drama Goa, de la Míriam Tirado. La compra de Sant Jordi s'ha fet de manera participativa, ja és el segon any que ho fem, i és que els usuaris i usuàries que venen a la biblioteca ens diuen algunes de les novetats o venen a les llibreries amb nosaltres un mes abans de Sant Jordi, on també són informades allà de les darreres novetats literàries. A partir d'aquí fem la compra i a més hi afegim llibres que potser no ens han dit, però sí que ens han recomanat els llibreters, o desiderates de llibres que estan en molt préstec a la xarxa de biblioteques municipals perquè Vacarisses també pugui gaudir del seu exemplar. Per tant, és una compra molt participativa, molt transparent pel que fa al pressupost municipal. També dic que totes les persones que van fer desiderates es va comprar el llibre i ja se'ls va fer la reserva i seran les primeres en llegir-lo. És una mica com que fan l'estrena d'aquella lectura i després ens el tornaran i ja estarà a disposició de la resta d'usuaris i usuàries. Hi ha un petit problema, que això ja a diverses biblioteques petites ens hem anat queixant una mica, que és com que ara hi ha un catàleg únic, moltes vegades ens trobem que exposem el llibre i des d'una biblioteca gran de Barcelona, Mataró o qualsevol, ens demanen el llibre i quasi que no té temps, no?, d'estar en exposició. Per això aquesta vegada, i de manera excepcional, hem fet que durant el dia de Sant Jordi, només el dia de Sant Jordi, tindrem els llibres com només a disposició del municipi i després, si no s'agafen en préstec i ens el demanen des d'una altra biblioteca, el dia 24 sí que ja marxarà, tot i que aquest llibre a la llarga acabarà tornant.
I com ja és tradició per Sant Jordi, durant tota la tarda hi haurà signatura de llibres d'autors locals i paradetes a la plaça Major. Un d'ells és el poeta Pedro Puerma. Fa tot just uns dies que ha publicat nou llibre, es titula Entre l'aire i la espuma. Precisament, Puerma ens vindrà a presentar el seu segon poemari, serà d'aquí una estona a l'entrevista del dia. I un altre clàssic és el pa de Sant Jordi. Amb la Setmana Santa al retrovisor i després de vendre les últimes mones de Pasqua, el forn ja treballa a ple rendiment per la diada. Ho explicaven al Vacarisses al dia la Marta Batran i el Martí Alavedra. Les dues coses així solapades no sabem ni com anirà. No en tenim ni idea. Anem a cegues. El pa de Sant Jordi s'ha fet sempre, el que passa que el que hem incorporat els últims anys són llibres de pastisseria, de nata, així que fa la forma d'un llibre, que és el que no sé si em donarà temps de fer, perquè clar, acabarem dilluns mones i dimecres hem de tenir els llibres fets. El pa sí que ens l'anem preparant, l'anem guardant així en cru i després ja es courà, però el llibre, intentarem arribar-hi. Això després que el forn hagi creat per Pasqua la mona de Vacarisses. Es tracta d'una vaca de xocolata blanca i amb base de xocolata negra que aspira a convertir-se en la mona típica del municipi. Vacarisses al dia. Vacarisses recordarà el papa Francesc, que ha mort als 88 anys al Vaticà. Serà el proper cap de setmana amb dues misses, dissabte a les 8 del vespre i diumenge a 11:15 del matí. Es faran a l'església de Sant Pere de Vacarisses, al nucli urbà. És l'horari habitual, el de cada setmana, però aquest cop les cerimònies tindran un record especial per dir l'últim adeu al fins ara cap de l'església catòlica. Amb la mort del pontífex, al Vaticà ara s'obre un període conegut com a seu vacant. Ho explicava el Vacarisses al dia, dies abans de la mort del papa, el rector de Vacarisses i també rector de l'Ateneu Universitari Sant Pacià, Joan Torra. Preocupar-me en el sentit de dir, això són fenòmens que és natural i per tant no és igual, per tant això serà el que sigui, serà doncs el moment que sigui, serà com sigui, per tant és igual, no hi haurà acabarà aquest papa i en vindrà un altre i per tant haurem de saber qui és i com d'això i cadascun hi posa el seu accent i això és una riquesa sempre, per tant preocupar-me en aquest sentit no em preocupa. Sí que és veritat que els finals de pontificat comporten a vegades aquestes situacions de buit de govern, perquè el papa governa i això es nota molt precisament en aquestes situacions, no? Quan no pot, llavors doncs qui governa? Veus que baixa l'activitat una mica de tot, veus que costa que hi hagi això, l'activitat normal de decrets, de comunicats, de notes, veus que això baixa i tot plegat i per tant penses, a veure què d'això, no? Jorge Bergoglio, el papa francès, va morir dilluns de Pasqua a causa d'un ictus. El conclave per triar el següent papa començarà en les pròximes setmanes. Vacarisses al dia. Andreu Dotti convida la reina Letícia a venir a Vacarisses. El cofundador d'Innovamat va guanyar el Premi Princesa de Girona Crea Empresa 2025 i a la gala va rebre el guardó a mans de la monarca. El vacarissenc va aprofitar per explicar-li les bondats del poble i convidar-la a casa nostra. Ho explicava Dotti en una entrevista aquí al Vacarisses al dia. Li vaig parlar bastant de Vacarisses. Això, li vaig parlar bastant perquè em va preguntar d'on era i li vaig dir que era de Vacarisses, que era d'un poble i que quan volgués estava convidada per ensenyar-li el poble i res, va ser tota una experiència. Li vaig explicar que és un lloc privilegiat, que vaig néixer allà i que tenia la sort de seguir vivint al poble i que teníem unes vistes espectaculars de Montserrat i res, que era un molt bon lloc per viure i per créixer. Andreu Dotti va dissenyar un sistema disruptiu per ensenyar les matemàtiques perquè fossin més accessibles, un projecte que ja té més de 2.000 escoles i 21.000 docents que l'utilitzen. Això es tradueix en un impacte a més de 500.000 d'estudiants a través d'Innovamat. I per cert, parlant de premis, la Frasera ha guanyat la medalla d'or al Fòrum Gastronòmic de Girona pel seu formatge al cingle. És un formatge artesà de cabra elaborat a Vacarisses amb llet del Parc Rural de Montserrat. Ha estat escollit com el millor en una de les categories més disputades del certamen.
En esports, el Vacarisses de futbol sala té una autèntica final aquest cap de setmana si no vol despenjar-se definitivament de la permanència. Una última oportunitat per aferrar-se a la categoria. Necessita guanyar i endur-se els 3 punts de la pista del Riudellots. El partit és dissabte a les 6 de la tarda. El rival al Riudellots és a mitja taula, en zona de ningú, i per tant pot ser una oportunitat propícia per sumar els 3 punts. Ara mateix el Vacarisses és en zona de descens amb 14 punts, a 12 de la permanència que marca el Pineda de Mar. Després del partit d'aquest dissabte, els de Jorge Díez encara li quedaran 4 finals més, on necessita sumar victòries per mantenir-se a la divisió d'honor catalana. Això en futbol sala, però també és una setmana clau pel club Corfball Vacarisses. El proper cap de setmana arrenquen els play-off que definiran els equips guanyadors de la Lliga Catalana. El Vacarisses hi serà i competirà en el tercer i últim grup de l'eliminatòria. Aquesta temporada era Lliga única, això vol dir tots els equips de primera i segona divisió plegats. El Vacarisses ha quedat 9è de 14 equips i per tant s'ha endut el primer bitllet del tercer grup dels play-offs. El capità de l'equip, Mael Zamora, explicava al Vacarisses al dia quin serà el funcionament de l'eliminatòria. Cada any s'organitzen els play-offs d'una manera diferent en funció dels equips que hi ha, etc. Aquest any al ser 14, a una lliga única, s'han organitzat 3 play-offs diferents. Han posat 3 grups pels 12 primers equips en funció de la classificació de la lliga regular. Els 4 primers s'enfronten per un play-off que es diu play-off del campionat, primera divisió, i després han fet 2 play-offs més, top A i top B. Els 4 primers s'enfrontaran entre ells, el primer contra el quart, el segon contra el tercer, a un millor de 3. El que guanyi 2 partits passa a la final, que és un partit únic. Això és el primer grup. El segon grup s'enfronten del 5è al 8è i passa el mateix. 5è i 8è s'enfrontaran entre ells, 6è i 7è s'enfrontaran entre ells, el que guanya cada grup, cada semifinal al millor de 3 passa a les finals i nosaltres participem en el tercer grup, del 9è al 12è. Nosaltres ens hauríem d'enfrontar al 12è, el que guanyi el millor de 3, és a dir, el que guanyi 2 partits, passa a la final d'aquest tercer grup i ens enfrontaríem, si guanyéssim, al guanyador del 10è a 11è. I en funció d'això, el mateix dia jugaran 3 finals, un sol partit. Bé, i amb això es decideixen 3 guanyadors per cada grup. Els play-off arrenquen, com dèiem, aquest cap de setmana i les rondes finals es jugaran els caps de setmana següents, el primer i el segon cap de setmana de maig. L'entrevista del dia. Per Sant Jordi, una de les tradicions més nostrades és regalar un llibre a la parella, als amics, la família. Hi ha novel·les, còmics, llibres d'autoajuda, dietaris i també els grans oblidats, els llibres de poesia. Avui, al Vacarisses al dia, ens hem volgut fixar en aquest gènere literari i en concret en un poeta de Vacarisses que fa tot just uns dies que ha publicat Entre el aire y la espuma, el seu segon llibre de poemes. Pedro Puerma, bon dia i benvingut. Bon dia. No fa massa que has publicat el teu segon llibre, fa tot just uns dies, però de moment quina rebuda diries que està tenint? Bueno, en el cercle més proper pues, ha tingut molt bona acollida, ho esperaven, i bueno, per la meva part ha sigut també un repte perquè tenia molt material una mica dispers en arxius i tal, i al final bueno, estic content d'haver fet aquesta recopilació de nous poemes. Ara ho deies, són vora 200 pàgines, on inclòs gairebé 130 poemes, és molt material, ho reparteixes, això sí, en diferents temàtiques. Quant de temps t'ha portat a escriure tots aquests poemes? Bueno, podríem dir que d'entre el primer i el segon llibre han passat anys. Aquesta nova recopilació la vaig començar al 2020 aproximadament i bueno, fins al 2025, que tinc poemes encara d'aquest any, he fet aquesta nova recopilació. Tu, Pedro, has estat mestre durant gairebé 40 anys. És d'aquí d'on et ve la teva passió per la poesia? Pues sí, jo diria que des del batxiller, en realitat m'ha interessat molt la literatura, el segle d'or, poetes de la generació del 27, poetes catalans. Vull dir, la inspiració m'ha vingut de moltes maneres. És veritat que l'ensenyament, els anys dedicats a l'ensenyament, també per el fet d'ensenyar coses literàries, de llengua i tal, pues sempre estàs en contacte amb la literatura i ajuda aquesta inspiració.
De fet, al llibre, Entre l'aire i l'espuma, dediques diversos poemes a alguns dels teus referents que ara comentaves, no? Federico García Lorca, Miguel de Cervantes, Quevedo... Sí, bueno, sobretot tinc una predilecció per el sonet, no? La famosa estrofa de 14 versos, i em sentia obligat a fer-li aquests grans de la literatura castellana a algun poema i la veritat, bueno, en la seva memòria he fet a Cervantes, Quevedo, etc. Fixant-me una mica en el llibre, he vist que toques una quantitat immensa de temes, parles de l'ànima, de la felicitat, dels fills, la natura, també toques temes més delicats, com per exemple el pas del temps o també la guerra. Tens algun tema preferit en què creguis que destaques o que t'agrada especialment, o ja t'agrada que la teva obra sigui així de diversa, que puguis parlar de tants temes? La que més trobo més natural, diguem, o més a prop, la inspiració més a prop, la trobo a la natura. I precisament, vivint en Vacarisses, tens ocasió d'observar-la i de viure-la. En canvi, els altres temes són més profuns, ja són fruit d'una reflexió, d'una visió de la vida, més profund en el sentit de que són ja sentiments i emocions que la veritat és més d'estar a soles amb ti mateix i bueno, hi ha varietat. En general, la natura, els sentiments, les emocions, l'amor, la bellesa, el temps, el pas del temps, són coses que m'interessen i bueno, i també m'interessa plasmar-les. Clar, diguem-ne que pel que m'estàs dient, entenc que per tu hi ha una poesia que et surt més natural o que flueix més quan tu pots anar a la natura o vas a passejar, i llavors una altra poesia que potser l'has d'anar a buscar més tu, no? És a dir, buscar aquells moments en què tu puguis adentrar-te en tu mateix o buscar aquestes reflexions? Bueno, en realitat és una combinació de dues coses, d'ambes coses. Però potser la que més m'agrada, perquè jugo més en les paraules, en les frases, amb l'expressivitat, la que més m'agrada és la de la visió de la vida que tinc personal, plasmar-la en versos. En general són inspiracions diverses, però sobretot és jugar amb el llenguatge per expressar coses que comuniquin alguna cosa, que diguin alguna cosa. Al llibre hi ha un poema que em sembla impecable, que es titula Gaza i que comença i acaba amb la mateixa frase. Si em permets, aquest poema comença i acaba dient «Triste guerra, triste senda equivocada». Fas un retrat d'un nen que està perdut enmig de les runes de Gaza. També hi pot haver poesia en una situació així? Sí. En aquest cas no reflexa la bellesa, que és l'alma de la poesia, però també diguem que retracta el dolor, el mal que provoquen les ambicions, la força bruta i sobretot en les ànimes més innocents, com són els nanos. I a la guerra de Gaza ho podem veure dia a dia i va ser la inspiració va venir per aquest dolor d'aquest nen, unes imatges que vaig veure a la televisió d'un nen desolat que no sabia per on anava i tot derruït al seu voltant. La veritat és que em va sobrecollir. Ara deies que la bellesa és l'ànima de la poesia, perquè què és per tu la poesia? Com ho definiries amb les teves paraules? La poesia per mi és una manera de comunicar-se, però poder triar les paraules i les frases més rebuscades, que causin més impacte la frase en si o l'estrofa en si
i que arribi a despertar un sentiment en la persona que ho està llegint i sobretot que li apropi a la realitat. Clar, aquest procés és una mica llarg perquè no es pot dir en poesia el mateix que dius en una conversa normal, encara que comuniquis el mateix. Però la realitat és aquesta, la poesia és comunicació, bellesa i sobretot que arribi al lector, que li digui alguna cosa. Un altre tema que marca molt la teva poesia són els teus orígens. Tu has treballat com a professor a Catalunya durant molts anys, però tu vas néixer i et vas criar a Jaén. De fet, al final del llibre dediques un capítol sencer que es titula Sur. La poesia també és una manera de connectar per tu o de reconnectar amb casa teva? Sí, jo penso que és un vehicle que et connecta en diferents ambients i un d'aquests és els meus orígens, que són a Andalusia, a la província de Jaén, a Xarilla, el poble, i la veritat que és, no diria nostàlgia, però és retractar un paisatge que ha tingut una importància en la teva vida d'infància i joventut. Jo vaig venir a Catalunya amb 23 anys i la veritat que sí, connecto amb aquest paisatge d'aquesta manera, no? El trobes a faltar? El trobes a faltar? No el trobo a faltar perquè sempre he tingut la sort de visitar-la constantment, cada any, de manera religiosa, als meus orígens, i sobretot a tota la bellesa d'Andalusia, no? Però, jo visc a Catalunya, conec Catalunya, l'he trepitjat fent senderisme amb un grup i la veritat és que estic content en un lloc i en un altre. Hi ha un altre poema que m'ha semblat fantàstic que es titula Bulos i Bilis, en què fas una crítica, per mi també molt divertida, de les fake news, de la desinformació. Què n'opines, des del teu punt de vista, que has fet aquest retrat, de l'augment que hi ha ara mateix de notícies falses, sobretot a les xarxes socials? Què en penses? Doncs penso que estan contaminant, diguem, la realitat, perquè al final una mitja verdad o una mentida repetida al final acaba calant en determinades persones. I clar, i això crea opinió i crea una visió distorsionada de la realitat. I és per això que vas veure motivat a dir alguna cosa sobre els bulos que tan proliferen, no? a la societat i al periodisme, no? i als mitjans de comunicació. Aquest llibre, Entre l'aire i l'espuma, està escrit íntegrament en castellà, però en el teu primer llibre, Vida entre versos, que vas publicar el 2018, sí que dediques un capítol a diferents poemes en català, 8, si no m'equivoco. N'hi ha un que es titula Boira, que me l'he hagut de llegir moltes vegades, però a mi em transporta directament a Vacarisses, a un matí qualsevol de Vacarissana. No sé si era la teva intenció. Sí que era. Era perquè, és una personalitat, no? Atmosfèrica, no? de Vacarisses, climàtica. I la veritat és que sí, també em va agradar fer un retrat de Vacarisses, que és el meu poble, i em porto gairebé 30 anys vivint, i vas fixar en aquest detall, no? El de la boira que tants dies, no? ens acompanya. I l'ambient de poble, no? Perquè també les campanes del poble, l'entorn... Diries que és un bon lloc per inspirar-se, un bon lloc per escriure poesia, Vacarisses? Sí, definitivament. Per què? Què té d'especial? Si no Vacarisses personalment, l'entorn, que és un entorn compartit amb altres pobles, en realitat jo veig Vacarisses com un poble enmig de la natura que té molts elements inspiradors, és veritat,
I bueno, Vacarisses és un privilegi, no? El balcó tan gran a Montserrat, els boscos, el castell, una sèrie de coses que, bueno, que també són inspiradors. Ara que deies un balcó, de fet fa uns anys que col·labores amb la revista Balcó de Montserrat, editada aquí a Vacarisses, a la secció de poesia. Clar, és un poema al mes. T'has trobat algun mes on no tinguis cap poema nou o que t'hagi costat, o la inspiració sempre t'acaba venint d'algun lloc? La veritat és que sí, que algun mes per circumstàncies no he tingut, però en principi el compromís que vas prendre fa 4 o 5 anys va ser fer un poema en català cada mes. Bueno, el compromís amb la llengua, que per mi és important, encara que no sigui la meva llengua habitual, però considero que també havia de crear en català i em van oferir aquesta oportunitat i l'he aprofitat, la veritat que l'he aprofitat. També dediques molts poemes a la teva dona, si m'ho permets, la Rosario. Segur que molts la recorden perquè durant molts anys va ser professora i tutora aquí al poble, a l'escola Pau Casals. Ha estat un suport important per tu, la Rosario, per publicar els llibres? Sí, jo sempre la tinc, cada vegada que faig un poema, la meva primera correctora és ella. En idees o en coses que m'aconsella que les canviï, en ortografia, per exemple. En realitat és la meva primera visió, la té ella sempre, no? del que faig, i bueno, i a altres nivells és molt important en la meva vida. Es nota, ha sigut esmentar la Rosario i se t'ha sortit un somriure i se t'han il·luminat els ulls. Bueno, la veritat és que sí. Ja tinc alguns poemes personals per a ella. Som a les portes de Sant Jordi i tu, Pedro, seràs un dels autors vacarissencs que estarà signant llibres per la diada de Sant Jordi. Per la gent que ho vulgui, allà s'hi podrà comprar el teu nou llibre, Entre l'aire i l'espuma. Una mica com funcionarà això? Els llibres, encara no he dit res a les xarxes socials, no? Perquè jo també mou en Facebook i tal, que tinc, de fet publico cada poema que faig, publico a Facebook. Aquí és una recopilació. El llibre sí que ho posaré a la venda, tinc alguns exemplars a la venda, però diguem que la venda més directa és a través d'Amazon, amb el meu nom o amb el títol del llibre, ja està a la venda. Perfecte. Vaig acabant. A Vacarisses ja fa un parell d'anys que es va crear el Premi Poesia Vila de Vacarisses. També hi ha altres iniciatives, per exemple, al Bar El Casal de Cultura fan els dimecres per versos, aquí a la biblioteca mateix, al Club de Lectura de Poesia. Tot i així diries que caldria o que estaria bé que hi haguessin més iniciatives relacionades amb la poesia al poble? Bueno, jo personalment participo al Club de Poesia, precisament, participo amb el Club Vaquer, amb el grup de persones que llegim poesia i la comentem. I amb el premi, ara que dius del Premi de Poesia de Vacarisses, la veritat és que no puc participar per una senzilla raó de les bases, que diu que no pot estar editat cap poema, ni en xarxes socials. I clar, jo els tinc tots a Facebook. Per tant, perquè ho he intentat 2 vegades, però clar, les bases són inamovibles i diuen això, no? Que no es permeten obres que tinguin material que hagi sortit en les xarxes socials. I no t'has plantejat de crear uns poemes o un poema específicament per això? El que passa que demanen molts, i aquí el procés de creació no és, però ja ho tindré en compte per l'any que ve. Ara sí, et faig l'última, Pedro. Com t'imagines tu mateix i la teva poesia d'aquí a uns anys? T'agradaria seguir publicant, continuar publicant llibres de poemes? Sí, la veritat és que sí. De fet, ja tinc, per la tercera possible recopilació ja tinc material.
molt poc, però el tinc. I sí, jo penso que en aquest món de la poesia pues seguiré treballant i seguiré creant en la mesura que jo pugui, ho faré, la veritat. Pedro Puerma, ha estat un autèntic plaer, moltes gràcies i molta sort, sobretot aquest Sant Jordi, que vagi molt bé. Bueno, pues gràcies a vosaltres per donar-me aquesta oportunitat de parlar de la meva obra i gràcies. Vacarisses al dia, amb Pep Tormos i Pol Prats. Tens alguna queixa, història o recomanació sobre Vacarisses? Ens la vols explicar a Vacarisses Ràdio? Envia'ns un correu a vacarissesaldia@gmail.com. Entrem a la recta final del programa i ho fem com sempre, amb la previsió meteorològica de la mà del Dani Ramírez. Dani, bon dia. Bon dia, gent de Vacarisses. Situació avui marcada per la variabilitat. A la tarda pot caure algun ruixat, alguna tempesta fins i tot. Sembla més probables cap a darrere Montserrat, Segarra, Anoia, també cap al Bages, però bé, algun xàfec pot arribar, amb una mica de sort faríem 5 litres per metre quadrat. Després d'aquest matí, assolellat, amb núvols prims i mínima de 8 graus a l'Eixample o de 9 graus aquí al poble. Tot això amb una situació una mica més tranquil·la de cara a demà. Demà al matí pot haver núvols a primera hora, pocs, un Sant Jordi que es presenta assolellat amb mínimes de 9-10 i màximes de 20 graus aproximadament, una temperatura suau. Bé, més endavant, doncs poca pluja aquesta setmana, potser dissabte a la tarda algun ruixat, poca cosa, i globalment aquests dies seran assolellats, sobretot dijous, divendres, també hem dit dimecres, i a més puja la temperatura. Per tant, tindríem ja màximes de 24-25 graus dijous i divendres, dissabte baixa una mica la temperatura, i poca cosa més. Seguim amb aquest paisatge verd, ufanós, venim de molta pluja les darreres setmanes i encara tenim aquesta inèrcia, encara tenim aigua amb les rieres, tots els salts d'aigua, i això doncs és un goig pel nostre terme i es recuperen força els pous, que també és important. Ja diem, aquesta setmana poca pluja, aquesta pujada de temperatures dijous i divendres i dissabte lleugera refrescada. Gràcies, Dani, i acabem repassant l'agenda d'activitats per aquesta setmana a Vacarisses. Dimecres, celebració de la Diada de Sant Jordi. Les activitats començaran al Casal de la Gent Gran. Serà a partir d'1:15 del migdia. El plat fort, però, arribarà a la tarda. El punt neuràlgic serà a la plaça Major amb paradetes i signatura de llibres d'autors locals. Els actes arrencaran a 2:45 amb l'entrega de premis del 8è concurs de punts de llibre. Tot seguit, entrega de premis del 7è programa de Foment Lector i després espectacle infantil Les extraordinàries aventures de la donzella Mariana. I per acabar, entrega de premis del 5è concurs de microrelats i lectura dels relats finalistes i guanyadors. Dijous, xerrada per a famílies d'adolescents sobre com prevenir i aturar l'assetjament. L'organitza el Consell Comarcal i anirà a càrrec de Teatre del 8. Es farà en línia i començarà a les 6 de la tarda. També dijous, ple municipal del mes d'abril, serà a la sala de plens de l'Ajuntament a les 7 de la tarda. També es podrà seguir en línia al canal de YouTube de l'Ajuntament. Divendres, taller per aprendre a construir caixes niu. Serà a les 5 de la tarda al Punt de Vol. Encara divendres, taller infantil per pintar la muntanya de Montserrat va dirigit a famílies i infants a partir de 2 anys. Serà a les 6 de la tarda a la biblioteca. Dissabte, xerrada sobre les orquídies mediterrànies i sortida matinal per descobrir les orquídies de Vacarisses. Anirà a càrrec del grup orquidològic de Catalunya i començarà a les 10 del matí a la biblioteca. També dissabte, jornada de portes obertes a les escoles Bressol, el Cuc i el Xic. Serà al matí de 10 a 1 i cal demanar cita prèvia. Es pot fer trucant directament a les llars d'infants. I diumenge, teatre familiar al Casal de Cultura. Es representarà La importància de ser franc, d'Oscar Wilde. Serà a les 6 de la tarda i les entrades ja es poden comprar al web d'Entràpolis. Doncs amb aquest repàs a les activitats de la setmana acabem el Vacarisses el dia d'avui, un programa que ha estat produït i presentat pel Pol Prats i el Pep Tormos. Nosaltres hi tornem dimarts vinent, com sempre, a partir de les 11 del matí. Recordeu que podeu recuperar el programa al nostre canal de YouTube i que trobareu més notícies i tota l'actualitat del municipi al nostre Instagram amb l'usuari @vacarissesaldia. Bona setmana. Que vagi bé.